Pero ahí semillas. Ah, bueno, yo tampoco. Ahora chiré. Ah, no, pelé por la negra para que cambie la cancha. Para que cambie la cancha. No tenemos una navaisa, por favor. Sí, cuando te la arregle. No, anem a veure les gràcies i ja les donem per anticipat. Això estarà així, no? Quan tu no fa una paella, que cada un que passa diu, diu-li foc, posa-li foc. Sempre hi ha uno que no se diu. Una branqueta més. El amo no sé què passa. Para que fijeu se, claro. Mira, mira. Espera, que ahir no estava al forat, sí, és que és llantar, és llantar. No, és el forat. Això és que ha xorrat per ahir, collons. Això és perquè al desinflar-la... Ah, se n'hi per al costat. Ara que ja has fet el forat... Si se fan tres forats més, se tapen. Mira, Pepe! No te vas a cobert, eh? A veure, quina de l'autobús?